No són un sol resultat, no? Venia un equip de segona, Copa del Rei, venien de perdre contra el Poblense, però jo crec que han fet un dels millors partits des de que ha començat la temporada i jo crec que mereixem un poc més de premi, però bueno, jo crec que si jugam així els diumenges guanyem segur, Com t'has sentit sota pals? Bé, en el principi potser tens un poquet de nervis, no? Un poquet d'aquella sensació de... te falta quan no jugues. Però bueno, jo estic preparat per quan el míster ho digui de jugar. Aquella castrata amb el peu a la primera part i després també sa mà d'aquell xuc que anava a l'escaire també t'ha lluit. Sí, bueno, ja t'ho dic, jo estic preparat en qualsevol moment, quan el míster decideixi i ojalà sigui per ajudar l'equip. No t'esperava ser rematada en el gol? Buah, no sé, jo des de les companyeres que m'agradaria veure el gol perquè ha estat una jugada un poc rara, que ha estat una sensació de que és un gol que no hauria d'haver passat perquè la pilota ha tapat a poc, el remat ha estat un poc així, no ho sé, però bueno, ho veurem i ho analitzarem. La cosa és això, no, que la gent se'n pot anar amb aquest darrer partit a la final amb bones sensacions en quant en el joc, perquè ho heu deixat tot, heu creat ocasió de gol i heu estat gran part del partit, però no diré el 80% del partit, superior del Fuenlabrada. Sí, jo estic cansat de dir-li als companys que estem en un club peculiar, com tots, no? Però estem en un club on si tu aquí de dins, durant els 90 minuts, ho dones tot, guanyis, perdis o empatis, la gent estarà contenta. Estarà contenta. I avui ha estat així. No li sembla la sort de no guanyar, de perdre. Però bueno, jo crec que la gent si sap que jugam així i lluitam, no diran res. Ho dèiem amb el míster, no? Ara totes les forces centrades a la Lliga, que és l'important. Sí, està clar, hem de tornar a dia 10. Tenim un parell de dies de vacances que jo crec que venen bé. No és broma, jo crec que les vacances venen bé per tothom. I tornar a tope, centrats a entrenar per dia 10, guanyar. Ok, que sí.